Què ha passat? El que hi havia. He aconseguit fer-ho. Esteu apàtics, esteu apàtics. Se us veu apagadíssims. Quanta gent som ja? Quanta gent som? Som 40 o... Som 40 ja? No sé, no ho sé. La vida és una merda. La vida és una merda. La vida és una merda, nois. Hòstia puta. Què, penya? Què? Oh! Sí que fa com mandrota, avui.
És possible que se'm desenfoqui la càmera, se m'està desenfocant la càmera, tinc problemes amb l'internet, tinc mil històries, tio, Va, temps de silenci, avui és un dia important, Mira l'Albert, Morta stay home, es diu el cabron. Morta stay home, li han xapat 72 comptes, li han xapat Twitter, li han xapat de tot. Ai, senyor. Marc, una pregunta, com ho faria en Gasull? En Gasull? Fill de puta en Gasull, Va deixar com a... Jo, una pregunta que us vull fer, perquè jo hi estava pensant aquesta setmana, s'aclareix en algun moment com es mor el Gasull? O senzillament fan un... No s'ha de morir aquesta persona. Es mor de guió, li agafa un atac de guió i es mor. El mata la Victòria. La Victòria. Pensava que deies com que el mata la Victòria, com que el tio sent que ha guanyat i llavors ja es mor. En plan, de aquí al cielo. Me he pasado la liga. La Superliga. Estaria guapíssim que fessin una... Bueno, ho he tuitejat al 324 existencialista, però tampoc ha fet gaire il·lusió. Una lliga europea, però de la morralla del futbol, de la pitjor gent del futbol, i no ha funcionat, evidentment no ha funcionat. Tiger Maderas, ets tu? Qui ets tu, què? El 324 existencialista? Clar, sóc jo, tio, no me n'amago. És a dir, m'han anat molt millor les coses amb una compte de notícies fake que amb el meu compte. 13.100 seguidors que té allò i l'únic que faig és fer coses. Marc Badosa, MVP, Serrats, tornarà a l'estream del 325, això no ho porto Lloll Beltran, això ho porta en Guillemino, en Pau Guillamón, això s'ha de parlar amb ell, jo només vaig estar allà de convidat. 324 existencialista, vull dir, què vol dir? Stream de 324 existencialista. Però què dic? Fem unes notícies falses, això s'ha fet 1000 vegades, tio. 324 existencialista ha de ser un tuit només per generar dolor. Vale, avui, a veure, fem un repàs, ajudeu-me, fem un repàs. Al capítol anterior teníem comissió en comissió, teníem en Llorenç, que volia ser arquitecte i le sale como rana la cosa, al final. I què més teníem? En Ramon, que s'està fent com el pis, la Carmeta, que ha perdut el nord i li està tirant com pulles constants a la Dolors, vull dir, és una relació toxiquíssima, estem arribant a nivells de relació com de la Victòria amb els seus fills, és tot molt tòxic. En Frederic, per allà estem, i en Joaquim no té polla. El qual un nazi sense polla ens fa gràcia, perquè és com ha de ser. Hi ha la nena que no creix, hi ha el nen que pega els estirons sobtats, que és en Jaume. A veure quina edat tindrà avui la nena, no ho sabem, potser ha anat cap enrere, potser avui torna a ser un fetus. I bueno, en Gasull es va morir. Si no vaig venir a la classe anterior, creus que podré seguir el fil o necessito recuperar? Necessito recuperar. No, Arale, jo crec que ho podràs seguir perfectament. Jo crec que Temps de silenci és una sèrie que a vegades tu segueixes els capítols i vas un darrere l'altre i també costa de seguir. Vull dir que no crec que el fet d'haver-te'n perdut un et privi de gaudir d'aquest especial de Temps de Silència. És Silència s'ha de pronunciar. Va, som-hi. Va Moñó con la morena guapa. Qui és aquest? Qui és aquest altre? Què passa? Ja he detectat un moviment sinistre. Qui són aquests dos? El capítol es diu Clandestins. Ruixiwa, en ruandès. D'aquí el títol. Què fan? Què amaguen? Què amagueu? Mai no ens vam acostumar a viure d'aquella manera. De quina manera, Isabel? De quina manera? Mirant-vos de porta a porta.
Ah, que tenen... que vols dir... tenia uns usuaris que no el llegiré. Bar de Reis diu que és que hi ha una... Com el bar de Mou, que hi ha una pajareria, la pajareria de Mou, hi ha com un club d'alterne. amb la por de ser descoberts, amb el neguit de voler una altra vida. Que compra una revista... En Frederic es refugiava en marrana. els llibres que el règim havia prohibit i es passava hores i hores tancat al seu despatx llegint sense parar. Aquelles lectures l'ajudaven a sentir-se viu, mentre esperava que arribés el dia en què tornéssim a ser. Llibres prohibits, llibres prohibits. Canvio de novel·les. Hòstia, això sí que ho vull destacar de l'episodi anterior. La gent que no vau ser-hi l'episodi anterior, hi havia un moment molt divertit i la gent que hi veu ser, doncs anem a gaudir una vegada més verbalment. No em surten les paraules. A l'aparador del quiosc hi havia un rètol que posava canvio de novel·les, però volien fer veure com que algú ho havia escrit a mà o volien fer veure com que era com d'època i havien decidit utilitzar a pèl la tipografia Papyrus amb tota la seva polla. La tipografia Papyrus cruda en un foli d'Ina3 i ens va fer molta gràcia perquè els creadors de Temps de Silenci no s'imaginarien que diguéssim que a l'època aquesta, ara avui dia es tornaria a consumir aquesta sèrie i la meitat de les persones de Catalunya serien dissenyadors gràfics i llavors tothom té la Papyrus ja per la mà. Per cert, que no us ho he dit, mireu això. I els ensenya la polla. No. Mireu això. Mireu què he aconseguit, que estava a casa del meu avi, del meu difunt avi. Hem trobat això, nens. Hem trobat això. Temps de silenci, Núria Esponella. Una novel·la de Núria Esponellà basada en l'argument de Rodolf Cirera, Gisela Pou i Enric Gomà. És a dir, la novel·la basada en l'argument... Què és? Avui no, perquè si no acabarem molt tard, però anirem llegint trossos. Anirem llegint trossos. És gent que fa una novel·la a partir d'un argument d'una sèrie de TV3. Open Geek, aquí passen les coses que no surten. Sí, és tot... La novel·la són les el·lipsis. La novel·la són només les el·lipsis de la sèrie. Els anys aquells en blanc que passen. T'explica també per què la nena no creix i t'explica tot el tema al voltant de la tipografia Papyrus, que és algo molt interessant. És algo que, sens dubte, Dan Brown en faria una trilogia. Seguim. Ser lliures. Exacte, Jorba, a la novel·la hi surt la polla d'en Joaquim. Hi ha com allò que es feia amb les flors seques, saps? Que te les ficaves al llibre, com a punt del llibre, doncs hi ha com una flor seca, però és la cigala d'en Joaquim, allà com queda com una canyita d'espunya. Tardor de 1955, els que porteu el compte, que hi ha hagut un salt temporal de quants anys? Jo crec que de 4, no? 4 anys, és possible? 4 anys, molt bé. Som-hi! Paco! Lo, Paco, pa. Paco, I tenim en Jaume, que ja era gran. Paco Fiestas. Atenció, bueno, ja parlarem del Paco quan aparegui. Ja ha aparegut, però parlarem del Paco. L'actor que fa de Paco és Miquel Gelabert. Ja parlarem, tinc una cosa amb el Paco, un debat per vosaltres. Encara sou aquí? La teva mare, que no acaba mai d'arreglar-se. Li parla de vos. Ja tinc ganes de veure'l. De veure-li prou? El deixaràs provar, oi? El cotxe és com la dona. T'agrada que tothom te la miri, però que ningú no la toqui. I això? Ramon, micromasclismes. T'ho ha dut el recader. Suposo que són les factures que vam carregar a la impremta. Suposo que no veus que és massa gran. Per què no ho has mirat? Jo crec que ho hem de gaudir una altra vegada, El deixaràs provar, oi? El cotxe és com la dona.
T'agrada que tothom te la miri, però que ningú no la toqui. Hòstia, Ramon, Podies dir, el cotxe és com la farlopa. Bueno, no, perquè la farlopa l'acabes compartint tu, Ramon, segurament. Ho ha dut el recader. Suposo que són les factures que vam carregar a la imprenta. Suposo que no veus que és massa gran. Per què no ho has mirat? Però no em deixaràs fent una volta per la plaça? Sí, esclar, perquè el senyoret vagi fent el merda amb el cotxe nou davant de les amigues. Però si la plaça és un cagarro de plaça. Ramon, davant de qui ha de fer el merda, el nano aquest? Semblarà que l'estigui aparcant el cotxe. Ningú pot fer el merda aparcant el cotxe. Molaria, que els gàngsters ara fessin el merda però intentant aparcar amb bateria amb 2 moviments. El cotxe saltant i xiquit, saps? Però estàs aparcant. Però si són llibres. Llibres? Ui. Plaza del Trigo, número 5. Tienda, l'adreça és correcta. Jo em pensava que eren factures. Jo em pensava... Valdria més que no pensessis tant i estiguessis més per la feina. No n'hi ha per tant, s'han equivocat i ja està. Ni tot l'espavilat. Jo em pensava que eren factures, el fill de puta, però què compren? Vull dir, ha vingut un... Joder, quantes factures! Són els documents antics aquells que hi ha a la fàbrica, que encara tenen els mateixos des de fa 20 anys. Bueno, la Què Loles... veig que fas, mare? Estàs molt guapa. Gràcies. Anem? No sé per què no puc venir. On aneu? Si no passa res per tancar una estona a la botiga. No m'he enterat. Tu el que has de fer és portar aquestes factures a la llibreria del senyor Martí, que deuen ser d'ell. Anem? Adéu. Va, con Dios, Jaume. Aquest també el vull. Caram, Consol. No sabia que li agradés tant llegir. Ai, Jaume, el meu Constantí, quan tenia la teva edat, ja llegia tot el que li queia a les mans. Jo no m'hi vull ficar, senyora, però si em permet. Aquest. Jo no m'hi vull ficar, senyora, però m'hi ficaré bé. I aquest. Ja se'ls van dur l'altre dia. Vol dir? Escolti, quan em costaria quedar-me tots els llibres? Tots els llibres? Tots els llibres, Consol? Tots? Sí, tots. Doncs no ho sé, ho hauria de mirar. Miri, és que tinc la botiga oberta i el Ramon no hi és. No li fa res, no, Consol? No, fes. Aquest matí hem rebut aquest paquet. Fa l'efecte que és de vostès. No. Ui. Nosaltres no esperem res. Ui, aquest l'empuren. Són llibres? L'empuren. I a la plaça només hi ha la seva llibreria. Música de que l'empuren. Si s'ho vol mirar... No cal que l'obris. Mira aquest, mira el comissari. Però si no s'ho mirat. Ja t'he dit que no esperem. Jaume, ho hauries d'haver entès fa una estona. Fa una estona. Cap comanda. I ara, si em permets, hi ha altres clients. Ui. La música aquesta, s'han posat tan nerviós perquè la música aquesta ells l'estan sentint també. Surt tota de... Fixa-t'hi. Surt de la jaqueta d'aquest senyor, la música. Ell va amb aquesta jaqueta tan grossa perquè porta com un altaveu Bluetooth, perquè va... Sempre que va a un lloc, crea suspens amb aquest altaveu. Veus, encara la sent, diu. El fet de l'actual Ja està, ja no se sent la música, ja no se sent. Ja hem marxat de la plaça i ja no se sent la música. És ell que va amb el suspense allà on es dirigeixi. unitat política d'Espanya i el de la personalitat nacional de Catalunya es resolen en una fórmula d'harmonia, que és la Federació Espanyola. Federació Espanyola! Per tota la poscada, per tots els poscos. Federació Espanyola, la Federation. Si Espanya es federa, pot entrar a la Superliga sencera, com està federada. Te n'adones? Això ho escrivia el Prat de la Riba l'any 6. Gairebé passant mig segle. Compara-ho amb el que tenim ara. N'han agafat més... Guess what, Frederic? Guess what, com van les coses, Frederic? Estem en la puta merda, Fede. Estem en la puta merda. d'un per tenir llibres d'aquests. No passa res, dona. Però i si passés què? No has d'oblidar que tens una família. Ja ho sé. Tu i la Núria sou el més important per mi. Si només em preocupo per tu. És això? La meva aposta és que en aquest capítol la nena no sortirà. No sortirà, perquè han passat masses anys i no van trobar una actriu que fes com el pont, el puentecito, cap a l'edat adulta.
Sovint em pregunto com seria aquest país si no haguéssim perdut la guerra. Somiar no serveix de gaire. No podem estar de braços plegats mentre ens fan la vida impossible. Sí, però tu què hi pots fer? Sí que podem, No ho sé. sí. Sí que podem, Frederic, sí que M'agrada podem. pensar que puc ajudar el meu país d'alguna manera. Sí, sí. I per molt que jo digui, no servirà de res, oi? Mira la Consol. Aquesta sí que no té por. Val més que li diguem que no canti tan alt. Consol. No servirà de res, oi? Mira la Consol. Aquesta sí que no té por. Val més que li diguem que no canti tan alt. Ha barrejat dos himnes, no? Perdó perquè sóc molt ignorant amb aquestes coses, però ha fet com el cant de la senyera i l'ha acabat amb els segadors? Consol. Aquesta sí que no té por. El meu país d'alguna manera. I per molt que jo digui, no servirà de res, oi? Mira la Consol. Aquesta sí que no té por. Val més que li diguem que no canti tan alt. Això és buscat, no? Això és buscat, és buscat. O és que a l'actriu de la Consol, l'actriu que fa de Consol estava com... Què he de cantar, què? Ara fes un... Sevilla, Sevilla, Sevilla... Saps? I ho barreges amb, jo què sé, em va agafar una febre l'altre dia, saps? Fes com... Condensa-ho tot. Què ha dit la Consol? Ha perdut el cap, tio. Els cotxes van entrar a formar part de la vida de molta gent. Al rodatge ningú se'n va enterar d'això. Ara, té raó l'Arale, diu. Al rodatge estaven com... Tira, és igual. La Isabel no ha fet cap. I ja, tira. Quin deliri de sèrie, tio. Potser no, potser han volgut ficar com una cosa de que no se sabien l'himne perquè feia molt temps que no l'escoltaven, llavors barrejaven les dues cançons i més la gent que no tenia gaire cultura perquè era com de classe molt baixa, llavors han fet com una espècie de doble capa, un easter egg molt heavy i acabem de descobrir l'easter egg, que és que la Consol no té ni puta idea del que està cantant. Tenir un cotxe era signe d'ascens social i quan més gran era el cotxe, més alt era el nivell que la persona havia assolit. Les famílies sortien els diumenges al camp i se n'anaven de vacances a l'estiu. Quan el Ramon i la Dolors van comprar el seu primer cotxe, tothom a la plaça els va sortir a rebre. Mira, Paco. Caram, Ramon, sí que raja la botiga. És qüestió de saber-se administrar, nano. Què li sembla, mare? Renoi, quin auto. Vols dir que fa per nosaltres un cotxarro d'aquests? I tant que fa. Ja veurà quan la porti a passejar. Sí, creu tu que te'l deixaré. Va, no siguis garrepa. Amb aquest cotxe semblaràs tota una senyora, Dolors. Ja, pots comptar. Caram, Ramon. Recordem que a l'episodi anterior la Dolors havia intentat setrillar-se al Mingo perquè com que el Ramon, la botiga raja però el Ramon no raja gaire, la Dolors no es queda embarassada i llavors com que la Carmeta i ella tenen una relació molt tensa perquè la Carmeta vol que tinguin un fill, la Dolors va anar com a rostollar amb el Mingo, però el Mingo li va dir no, i la Dolors llavors es va ratllar i va marxar i no va passar res. Però ara el Mingo li ha dit, semblaràs tota una senyora, A veure si ens anem allà a Vallvidrera, jo què sé. 1.400. Diuen que és un cotxe estupendo. Mira, ja cal que ho sigui. Com estàs, Llorenç? Com estàs? Vaya tela, el Llorenç, tio. Pobre xaval. Amb els calés que ha costat, uns quants anys. Maco, Des que vaig veure el primer que em ballava pel cap de tenir-ne un. Que net. Ui. És clar que és net, dona. És nou. Però que net que l'ha deixat el meu Constantí. Hòstia, que sí que l'està perdent, Sí, Open Geek. Sí, Marc, sí. Sí que està going cucú, banana crazy, la Consol. No disparem Fs encara, guardem les Fs, guardem-les, però... Consol, it's going down.
Doncs el meu Lancia ja té un grapat d'anys i veient aquest em venen ganes de comprar-ne un de nou. Té, prova'l. Ja veuràs que fi. No et fa res? I tant que no. A ell li deixes provar i a mi no? Au, puja. Què fa? No sap com funciona. La mare no podia admetre que la gent senzilla prosperés. Per ella, el món es dividia entre els qui des de sempre tenien diners i nom i els qui no. No, Isabel, no vull dir, per ella el món es diu... No creïs com una... No teoritzis el ser una filla de puta. És a dir, no hi ha una excusa fefaent de que això que acabes de dir sigui cert. No és que no pugui suportar que progressin... És que és una filla de puta! Tampoc pot suportar que la seva família faci el que vulgui, tampoc pot suportar que el seu fill no tingui rabo, tampoc no pot suportar moltes coses. Vull dir, la Victòria no és que no pugui suportar això específic. No suporta res. Nosaltres, esclar, érem dels primers. I no podia suportar que la seva neta anés a jugar a la plaça. Però la Núria se les empescava. Ah, no, no és la mateixa. Totes per fugir de casa i baixar al carrer. És una altra. Des que havien començat les obres, la mare mirava al cel als paletes. La majoria venien d'Andalusia i d'Extremadura, buscant una vida millor. No baixis, l'aparcaràs tu mateix, mira, allà al davant de la botiga. Així també proves la marxa enrere. Què vols, que faci un bony? Pobre de tu. Perdó. Anem a quedar-nos un moment amb el Paco, Què vols, que faci un bony? El Paco, vale, és un obrer andalús interpretat per Miquel Gelabert, un actor català. Llavors, debat allò per molestar una mica, per molestar. Mallorquí, sí, mallorquí. Sí, és molt possible. Tens tota la raó, Penguic. Sí, vale, és mallorquí, perdó. Però haguéssim pogut buscar un actor andalús per fer d'andalús. És a dir, el debat que hi ha últimament a xarxes de que els actors no es pot interpretar... Sabeu el rotllo que haurien hagut de buscar? Però, si tots som espanyols, un actor mallorquí pot interpretar un andalús? No ho sé. Pensem-hi. Anem a veure quin accent posa. Pobre de tu. Mira aquests nens, que s'han aixecat quan els han dit acció. Què diu? Permitir. A veure, m'interessa. Això dels traductors que han de ser negres per traduir a negres, no. Que només tenim 10 actors i han de sortir totes les sèries. Concentra, tens Nerina Xodes. Tens raó. Mireu aquests nens que s'aixequen quan els diuen acció. Faci un bony? Pobre de tu. Ara. Heu de fer això, ja marxeu a casa vostra. No! La nena! No! Paco! Com et trobes? Estàs bé? Però qui és? What the actual fuck? La nena! Llorenç, tio, ni una. Ni una, Llorenç, tio, ni una. Ni una. I l'andalús el deixen allà, perquè això és Catalunya, Els andalusos que han aixecat aquest país amb les seves mans els deixem tirats allà quan acaben de salvar una nena. Què diu ara? Què diu? Soc l'arqueòleg, de cop i volta. Com et trobes? Estàs bé? Mira'l. Però qui se li acut tirar enrere sense mirar? L'hauries pogut? Ai, Verge Santa, se'm posa la pell de gallina només de pensar-ho. No sé com m'ha pogut passar. He mirat pel retrovisor, però no l'he vist. I el tenen allà darrere el Paco. Passi, Paco, passi. Justice for Paco, tio.
Us ho juro que no l'he vista. Si no haguessis agafat aquest cotxe, Sí, molt sudant del Paco, però se l'han fotut a casa ja, la nena estaria bé. Ara ja està. La Núria s'ha espantat una mica i prou. No sé per què la gent es compra aquests cotxes. No l'havies vist, Victòria, no l'havies vist. S'ha materialitzat a casa teva, el Paco. No l'havies vist. Què és aquesta mirada, La gent es Victòria? compra aquests cotxes. Mira, acaba d'adonar-se que hi ha el Paco a casa seva. Què és aquesta mirada? Què hi fa aquest home a casa? Dóna-li les gràcies i que se'n vagi. Mare, si no arriba a ser per aquest home, la Núria hauria pogut prendre molt mal. No el penso fer fora de casa meva. Aquesta porta, fa temps que convé repassar-la. Què dius, Victòria? Ningú et fa cas, tia. Anda, pira't. Pira't un rato por ahí. Muchas gracias. Si no llega a ser por usted... ¿La niña está bien? Bien, un poco asustada, pero bien. ¿Qué le ocurre? ¿Le duele algo? No, no es nada. Yo ahora tengo que volver al trabajo. No, es mejor que le vea a un médico. Pero si ya le he dicho que estoy bien. ¿Le duele? Què li està fent? Quin tall més abrupte, no? Quin salt d'escena més... Que abrupte, no? El tall aquest. És mejor que lo vea un médico. ¡Ah! ¡Ay! Algo arrancant-li un braç. No volverás a trabajar en tu vida. Médico. Pero si ya le he dicho que estoy bien. ¿Le duele? Un poco. No pot ser que es parli castellà a TV3. No pot ser, No pot ser, aquest... No pot, no. Per què? Per què ha de parlar en castellà, si estem... Pero nada. Li haurien de fer unes radiografies per estar-ne segurs. Potser serà millor que el portem al clínic. ¿Me he visto, doctor? Sí, le ayudo. Me he visto doctor. Hòstia, aquí t'ha patinat una mica, Miquel. No passa res. Acting. Despacio. Ara l'han de portar aquí. Usted una niña preciosa, doctor. ¿Tiene hijos usted? Sí, señor, 2. Antonio el mayor pronto será un hombre. Y la niña tiene la misma edad que la suya. ¿Cómo se llama? Antonio ja l'ha pillat sense palles un parell de cops. Ja el podem fotre allà a vendimiar. Rocío. Es tan cariñosa. No sabe cuánto la he hecho en falta. Cuando tenga algo ahorrado me los traigo para acá. Una familia no debe estar separada. No, claro. Muchas gracias, doctor. Y ahora discúlpenos, señores. Tengo que volver a la obra. Mire, Paco, no creo que sea nada grave, pero tendría que ir al hospital para confirmar si tiene algo roto. ¿Al hospital? ¿Ahora? Yo le acompaño, no se preocupe. No puedo dejar la obra. ¿No lo entienden? Però si has estat tot el dia fora ja, Antonio. Vull dir, no... Ai, Antonio, Paco, ja no ve d'aquí, tio. Si me voy, me van a echar. Que vagi bé, adeu, bona tarda. Que condena. Què hi fa això aquí encara? Don Jaume no se't pot deixar sol? No hem quedat que els portaries a la llibreria? Para el carro, que jo he anat a la llibreria. Ah, sí? I què? Para el carro, Un mal moment, un mal dia per dir aquesta frase, Jaume. Un mal dia. Què hi fan aquí, doncs? Diuen que no són seus. Que no són seus? Això diu el senyor Martí. Però com vols que no ho siguin? I a mi què m'expliques? Els hi portes tu a veure què et diuen. Estic fart, sempre tinc la culpa de tot. Si fessis la feina ben feta... Què els hi passa en aquesta botiga amb les ranxeres? Sempre tenen ràdio andina, ràdio ranxera encesa, tio. Com està? El Frederic tenia raó. Té l'espatlla fotuda. Pobre home, està desfet. Li fa mal? Vol mal rai. El problema és que l'han fet fora de la feina. I tot per culpa meva. Va, no siguis així. Sí, Llorenç, tot per culpa teva, tot per culpa teva. Realment tu ets el protagonista de Temps de silenci i temps de... No ho sé, no sé... Llorenç, mora't ja, tio. Provarà. Ojo,
D'on has tret aquests llibres? Calla, calla, no Ja, Llorenç, tu no has de treballar, M'han tio. portat aquí i no sé de qui són. A la bassa els fotré si no surt l'amo. Però no els pots tenir aquí. Què vols dir? Que són llibres prohibits pel règim. Si te'ls troben, pots tenir molts problemes. Ui, no ho sabíem, no ho sabíem. Pensàvem que eren uns números de la Cuore. Tothom en va ple del llibre aquest. I tu qui ets? Guardi el llibre ara mateix. Què ha sigut això? Què ha sigut això? Què ha sigut aquest ama... Era molt més fàcil ficar-te al bolso ràpid. Què ha sigut aquest... Tot per la transició, eh? Tot per la transició, eh? Tot per fer la transició de llibre a llibre. Pam! Entra un nazi... Entra un tio que per... Guardi el llibre ara mateix. Sort que el iaio tenia l'avantguàrdia, que sempre ha estat al costat del règim. Sort que aquell home t'ha avisat, que si no... Però per què punyetes l'has hagut d'agafar? Sí, això. Amb el susto que he tingut i ara a sobre renya. Dona, és que t'imagines el que Oi hauria que no ha passat? passat res? Doncs deixa-ho estar. Uf, quina... Però llavors el llibre ha caigut damunt del mostrador, la Dolors se l'ha endut, l'ha estat a punt de pillar, han tapat i... Però era el llibre que del Ramon quan estava parlant amb el Llorenç. Hòstia, hem fet unes elipsis aquí una mica rocambolesques, nois? Bueno, no t'enfilis, sí que tens la corda curta, tu. Amb quin dret ens prohibeixen llegir? Ells tenen la paella pel mànec. No ens deixen llegir, però el que no poden impedir és que pensem el que vulguem. Què sous tu ara? Mira que si et senten Si ara... em senten. Que em sentin! Què voldria? Em sembla que tenen una cosa que és meva. El seu fill va venir a la botiga amb un paquet i jo no el vaig acceptar, però és que mai no se sap qui és qui. I com és que ara ha canviat d'opinió? El Llorenç Dalmau m'ha dit que vostès són de tota confiança. Ja l'entenc. Però serà millor que se'ls emporti ara mateix. Sí, esclar. És una obra de teatre excel·lent. Llàstima que l'hàgim de llegir d'amagat. Per desgràcia, en aquest país hi ha massa coses que hem de fer d'amagat. Com ara saltar-nos el toc de queda. Aquí els té. Es descuida aquest. Quedi-se'l. Els llibres s'han d'acabar. Moltes gràcies. Val més que l'amaguis. Va, que digui jo tothom que s'hagi saltat el toc de queda. Que... Mira, com recreen la misèria dels andalusos de... Havien passat uns quants dies. El Paco, tot i que ja estava millor, no l'havien tornat a contractar a l'obra. Cada matí es llevava a primera hora i anava a buscar feina, com tants altres que es trobaven en la seva situació. Però ell... Sí, heu picat tots. El Procicat sóc jo. Demà tots aquests usuaris estaran reportats en les vostres IPs i vindran a casa vostra. Perquè ara la policia et pot tirar a la porta a terra un patadón i identificar-te. Però bueno, no passa res. Ell mai no el triaven. Quan el Llorenç ho va saber, el va fer cridar. Hombre, Paco, ¿cómo se encuentra? Mejor, mucho mejor, gracias. Va, tio, és que he de fer? Si jo m'he saltat el toc de queda cada puto cap de setmana, tio. Me duele un poco según qué gesto hago, pero ya vamos para mejor. Le he llamado para darle esto. ¿Le llamaba para darle el qué? ¿Qué te ha dado? ¿Qué le donas? Tenga usted, no puedo aceptarlo. Pero es una forma de mostrarle nuestro agradecimiento. Pasta. No, señor, yo hice lo que hubiera hecho cualquiera. O es que usted no hubiera hecho lo mismo por mi hija, si llegara el caso. Sí. Llorenç seguramente no. Llorenç seguramente hubiese entrado en una sala y la niña estaría muerta por causas desconocidas, que es lo que le iba a pasar a... ¿Cómo es deia?
Gasull. Al gasull li va passar això. Li faria un gasull a la nena. Claro que sí, pero una cosa no quita la otra. Quédeselos. Envíelos al pueblo. Ah, envíe. No, señor. Los dineros se ganan trabajando. Bueno, como usted quiera. ¿Y cómo va todo, Paco? Tirando. Cada día voy a ver si me dan algo. Pero aún no he tenido suerte. Entenc que són els personatges, però no genera una mica de rebuig aquest rotllo del senyor propietari que diu va, toma este dinerete, toma, cómprate algo. I llavors, ¿cómo te va la vida? No sé què. I després que el follin. ¿Por lo del hombro? No se lo he dicho a nadie. Hay mucho chico joven con buenos brazos para la carga. Y aunque yo soy fuerte como un roble, ya paso de los 40. Claro. ¿Y qué piensa hacer? No sé. De momento voy tirando con lo que tenía ahorrado. Mire usted, si no le importa, puedo pedirle un favor. Hombre, lo que usted diga. Va, Llorenç, ara petxuga, Ara petxuga. Usted no sabría de nadie que necesitara algún arreglillo en la casa. Aunque tengo el hombro más, yo me avío. ¿Qué le parecería a usted arreglar las puertas y las ventanas? La finca es vieja y necesita un repaso. Com ho lliguen, Que ben lligat. Ens pensàvem que lo de la porta no tenia cap sentit, Que era un pronto de la Victòria i que ben... Que ben lligat. Ara vindrà la Victòria i es trobarà que la porta li està arreglant al Paco, tio. És que... Como vuelan las tramas, como vuelan. Ahora mismo voy a buscar el material y vuelvo enseguida. No es necesario. Puede empezar usted mañana. Muchas gracias, señor. No sabe lo agradecido que le estoy. Ui, hòstia, però si estava aquí, quin susto, la filla de puta. Però si ja estava aquí. Buenas tardes, tenga la señora. Buenas tardes. Si quiere le arreglo esa puerta y la de abajo, señora. Bueno. Adiós, Paco. Y gracias. De nada, adiós. No, Llorenç, parla-li en català. Parla-li en català, Llorenç, de veritat, perquè si no, no n'aprendrà. Parla-li en català. Avui tiraré tots els putos topicazos al voltant d'aquest tema. Parla-li en català, que així n'aprèn, home, que així, hòstia. No deus parlar seriosament de tenir aquest home a casa, oi? No vas dir que feien falta un repàs a les portes? Repassar-la, sí. Però amb algú de confiança? El Paco segur que ho farà molt bé. Llorenç, no vull que aquest home entri a casa. No sabem d'on ha sortit. El Paco és un bon home i s'ha... Això passa... És igual, no, Marc, no sigues por ahí, Billy. He quedat sense feina per culpa meva. Mira, a la vida a cadascú li toca el que li toca. No vull que torni, m'has entès? Esperàvem aquesta guitarra, L'esperàvem. Si hem de parlar d'Andalusia, hem de ficar una guitarra flamenca. N'hi havia molts que els tocava la I pau unes més dura i barraques. miserable. Gent que havia de viure amuntegada a les barraques, sense llum, sense aigua corrent i amb unes condicions higièniques deplorables. Gent que venia a Catalunya a buscar una vida millor. Què dius, Eduard, que és el Carmel, això? És el Carmel? Per mi com si vols dir missa. Quin susto pensava que la Consol feia ben bé cara d'estar parlant sola, la Consol. Per mi com si vols dir missa. No hi havia ningú. Pero si el señor Dalmau me ha contratado para hacer unos arreglos. Que ja t'he dit que no puges. Que no subes. I no cal que et facis el mil homes. Pero si le estoy diciendo la verdad, pregúntele a él y verá cómo no miento. I què més? Què quieres? Que vagi a molestar el senyor perquè un mort de gana vol entrar a casa? Però... de fuera, no em pipis més. Que tengo que... Pero bueno, Consol? Però de què polles vas tu ara? Però què és això? Què és... Bueno. Que sepa que me crea. Res no has de fer. I au, fuig, que tinc feina. On es pensen que van? La consulta del doctor Ribalta. Aquí no hi viu?
cap doctor Ribalta. Com que no? Això no és la plaça de... Quan et venen catalans et falla el coco, Però quan et venen andalusos saps bé el que has de dir, Consol? Fuig, fuig, li he dit. Fuig, fuig. Estàs a punt de treure una escombra, com quan se't cola un gos a la finca. Quan se't cola un gos a la finca, diu el Marc. La finca. Quina finca, Marc? Quina finca? Del Trigo, número 5? Ah, al carrer falta gent. Fora que tanco. Havíem quedat amb el doctor Ribalta. Hòstia, perdó, però Cucú Consol m'agrada molt més que Normal Consol. És a dir, sóc molt més fan de la Consol com un llum de puto ganxo que la Consol normal, de veritat. He dit al carrer que és tard i vol ploure. Què dius? Consol. Està Jo boja. acompanyo els senyors. No poden passar. Vés cap a casa, Consol. Jo em cuido de la porteria. No li facin cas. A vegades s'encén una mica, però en el fons és un tros de pa. No li facin cas, està perdent la puta xaveta. I ens n'estem enterant tots. El meu fill petit. Ara, el Paco no l'ha deixat passar, Els senyors del trajo i la corbata sí, però el Paco ha dit de seguida perd la xaveta, la Consol. I ha mirat a l'andalús i ha dit vis, passa. El Joaquim i el José María Pedró. Aquests senyors són uns amics del Frederic. El senyor Margalló i el senyor Bassols. Ho he dit bé? Sí, senyora, molt bé. Molt de gust. Ei. El Joaquim està tot el dia voltant. Ara mateix em va una setmana a Salamanca a no sé quin congrés. Un moment. Vaig a un congrés de la Falar. Porta les ulleres del gasull. Porta les putes mateixes ulleres que duia el gasull, que pensàvem que se les havia dut a l'actor que fa de gasull de casa i porta les seves ulleres. Perdó, ja sé que em fixo en altres coses. Tot el dia voltant. Aquest és el... com es deia aquell? El Prenafeta, no? Com es deia? El Prenafeta i l'altre com es deia? Aquells que anaven amb el Pujol. Té cara de senyor convergent tota la vida. A la Vedra i Prenafeta. Alegre Bandoleros. Qui eren aquests, per això, que no m'he enterat? Els amics del Frederic. El senyor Margalló i el senyor Bassols. Ho he dit bé? Sí, senyora, molt bé. Molt de gust. Encantat. Violí? El Joaquim està tot el dia voltant. Ara mateix em va una setmana a Salamanca a no sé quin congrés. Vaig a un congrés de la Falar, Àngel. Sí, perquè a follar no aniràs, també t'ho dic, Senyora, el senyor Frederic acaba d'arribar. Gràcies, Carmeta. Sisplau, vinguin. Poden passar per l'escala interior. Gràcies. Que tinguin un bon viatge. Gràcies. Adéu. Adéu. Caramba, ¿no lo has reconocido? No, ¿a quién? A ese Bassols. Está fichado desde hace tiempo. ¿Estás seguro? Segurísimo. Tu cuñado... No és en Gasull? Té la mateixa puta cara. Les ulleres són les mateixes segur, però és que a més té la mateixa puta cara. No estará metido en algún lío. Ojo. Vamos, se nos hace tarde. Deberíamos avisar, ¿no te parece? Déjalo, no es asunto nuestro. ¿Lo estás encubriendo? Yo no encubro a nadie. Pues lo parece. Ya sabes cuál es nuestra obligación. Sé muy bien cuál es mi obligación. No hace falta que me lo recuerdes. No te preocupes. Es mi familia y yo respondo por ellos. Y ahora vamos, o perderemos el tren. És que... No sé per què ho he hagut... És que Joaquim, el que no saps sent fatxa és que sempre hi ha algú més fatxa que tu. Llavors, tu sol t'hi has ficat. Anar a casa. El meu germà i els seus amics són un perill. La teva mare hi ha insistit. Què volies que fessin? Per mi que aquell falangista m'ha reconegut. Mirava d'una manera... Aquell padró és una mala peça. A veure si encara ens buscarà complicacions. Em sap greu. Si hagués estat a casa, m'han trucat per una urgència i no us he pogut avisar. No t'amoïnis, Frederic. No passa res. Mai no passa res fins que passa. Seria millor que ens reuníssim en una altra banda i... Si aquests cabrons de socials no em tinguessin la llibreria i la casa vigilades dia i nit. No trobarem cap lloc prou segur. Espera. Potser sí que n'hi ha un. Ojo. A la puta botiga de ràdios aniran. Ja veuràs. Veus? Tu saps què m'estàs demanant? Veus? Sí que ho sé. Veus?
No és que tingui lògica, perquè el Ramon mai s'ha pujat molt al carro. No és que tingui lògica, és que han de justificar les localitzacions. Estación Pirenaica. Además de por nuestras habituales ondas de 19, 25 y 26 metros, transmitimos todos los días por estas ondas volantes sin interferencias. Actualidades españolas. El régimen franquista continúa sus implacables medidas represivas contra quienes luchan en defensa de la libertad de expresión. El pasado lunes en Barcelona, la Guardia Civil clausuró una imprenta y detuvo a su propietario bajo... És veritat. Per què no van a la torreta? Per què no van a la puta torreta? La acusación de distribuir material subversivo y separatista. Un nutrido grupo de estudiantes... Ja veus com estan les coses. M'ha costat molt tirar endavant aquesta botiga. I no vull tenir problemes. Ens poden tancar els locals, però que no poden és tapar-nos la boca. En Martí, el llibreter, edita una revista on la majoria d'articles són d'intel·lectuals exiliats. I com es diu? Represa. Ell l'edita i la distribueix, nosaltres la financem. No sabia que estiguessis embolicat en política. Mira, jo volia ser arquitecte. El Llorenç sempre està ficat en merdes que no acaben bé, Ramon. Ja fa molts anys que el coneixes. Ja fa masses anys que el coneixes com per no saber que si hi ha una cosa que no sortirà bé, el Llorenç ja està al darrere. Però vaig haver de deixar de banda les meves il·lusions. Ara ja només em queden les ganes de lluitar contra un règim que ens nega els nostres drets. I tot anirà de puta mare, Llorenç. I tot anirà superguapament. Hem d'aprendre a viure amb el que tenim. No, deus voler dir amb el que no tenim. Digue com vulguis. El Ramon li suda la polla Ramon, tot. si no ho necessitéssim, no t'ho demanaria. El Ramon té el seu cotxe, té la seva botiga, s'està fent així nuevo rico, d'aquí 2 dies sortirà a Ciutadans i no li semblarà malament, i li molarà el rotllo del Bitcoin i dels NFTs i merdes. El Ramon és aquest perfil de paio. Ei, Llorenç, tu ho hauries de saber, i tu ets un puto loser. La rebotiga és un lloc prou segur per fer aquestes reunions. Sí, super segur, Llorenç, super segur. Tu ets l'amo de la casa? No, escolta, no em vinguis amb aquestes. Ets tu qui decideixes. I ara, inexplicablement, canviaràs d'opinió. Aquesta és la clau del vestíbul. Ala, vinga. Serà millor que entreu per la porteria. La reunió serà demà a les 10. Dale con la mujer. ¿Algún problema? No sé. Voy a trabajar a casa de los señores Dalmau, pero la puerta está cerrada. Ya, raro ya. A estas horas el portal siempre está abierto. Maldita portera. Ayer no me deja entrar y ahora me cierra la puerta en las narices. ¿Pero qué le he hecho yo a esta mujer? ¿Pero qué hace esta mujer que no abre? Pago, tranquil, vull dir, si total obre i et diu que no entraràs. Molt costumista el capítol d'avui, Molt costumista. No està passant res èpic. Roger Santa, quin desori. Què és això? Qui hi ha aquí? Consol? Consol, ets aquí? Ui, casa de la Consol. Casa de la Consol. Ui, la Consol. Mare de Déu, la Consol. Carmeta, que no et trobes bé? Ah, ets tu. I què vols? Que no te n'adones de quina hora és? Hauries de ser a la porteria. Va, vés i obre. A la porteria? I per què he d'obrir? Ai, Consol, no em facis parlar per parlar si són les 5 tocades. I què? La porteria els diumenges no s'ha d'obrir. Els diumenges potser sí, però avui és dimecres. Avui no és diumenge? Ai, Verge Puríssima. Ara mateix hi vaig. Deixa, no corris. Ja he obert jo i la Dolors es cuida de la porteria. Fixa't com ho deixa tot el Constantí. N'estic ben tipa. Mira que li tinc dit que endreci els llibres, però clar, ell com si sentís ploure, sempre ho deixa tot escampat. Tinc unes ganes que se'm casi d'una vegada. Prou, Consol, prou. El Constantí ja no hi és. No tornarà? No, no tornarà. El Constantí és mort. S'està preparant una bona F, S'està preparant una bona F.
Però crec que encara... I per què no hi és, Carmeta? Crec que encara no la podem gastar, Godai. Perquè me'l van matar. Ara, vale, ja t'has recordat. Aquests malparits del Franco me l'han pres. Va, deixa-ho estar. Consol, no pots continuar així. No pots viure d'aquesta manera tota sola. Hauries de fer un pensament. Potser... No, Fuentes, Burp, no posaré música del Conan perquè crec que la Consol ens regalarà algun moment molt important en aquest capítol. Jo sé que a la Consol hi ha un capítol que es pitja i crec que és aquest. Per tant, aguardarem l'èpica per veure si passa això. I si no, ja ens inventarem alguna cosa. Potser si anessis a viure amb les monges. Elles et cuidarien bé. No. Jo vull viure aquí, vull viure a casa meva, on he viscut tota la vida. No he de sortir de la porteria. Si us plau, Carmeta, no li digues a la senyora que no he obert. No tornarà a passar. Què m'envieu? Prometem que no li diràs. Quin link m'envieu? No t'amoïnis. Un moment, què m'envies? Autohero. Compra tu coche de segunda mano cómodamente online. ¿Qué es eso? Explora cada detalle. Ya le he visto aquel vídeo. ¿Convencido? Lo pides. Autohero te lo lleva gratis. Con una Va, garantía de devolución. anuncis, un espai publicitari. Autohero. Encara no veurem això, ja sé el que és, encara no ho veurem, ja ho veurem. A partir d'aquell moment, a la Consol se li va ficar al cap que el responsable directe de la mort del seu fill era Franco, i cada vegada que el nom del caudillo apareixia en la conversa, ella s'exaltava. Bueno, el qual em sembla que és... És a dir, s'hauria d'exaltar tothom sempre que el nom de Franco apareix a una conversa, encara avui. El problema és que no s'exalten. El Frederic assistia sovint a reunions. I qui era el responsable directe? Un nano que li havien obligat a pagar un tret? No ho sé. No ho sé, Isabel. Igual tens un petit viatge ideològic aquí. Igual el relat, el relat que has comprat, Isabel, que no ens agrada. Reunions clandestines contra el règim de Franco. I jo ho vivia amb un gran neguit, perquè qualsevol delació, qualsevol sospita de la policia podia resultar fatal. Per molt menys algun... Heu endevinat la tipografia d'aquestes revistes? Quina tipografia és aquesta? Va, dissenyadors gràfics de la sala. Qualsevol sospita de la policia podia resultar fatal. Per molt menys, alguns activistes havien anat a parar a la presó. Mira, ja ho té el Frederic, ja ho té. M'agrada molt l'escrit de la Valia Artigener. I a mi m'agrada. Potser si traguéssim... Bueno, Llorenç, i d'aquí uns anys sortirà una cosa que es diu Twitch, que encara ho veurà menys gent. Vull dir, tranquil. La revista en castellà. El govern ens permetria legalitzar-la i llavors... Però què dius, ara? És la mateixa trampa de sempre. N'estic tip d'aquest catalanisme en castellà que no va enlloc. Say what? ¿Qué dijo Martín, el de la librería? ¿Qué dijo Martín? Epa, cop i volta, De cop i volta tenim personatge, de cop i volta, Un moment, senyores i senyors. Un moment, senyores i senyors. Un moment. Un moment, senyor Martí. També, si músic, protagonista un any més de la senyera que tot seguit sentirem. Que això no té drets. Ets català, què vols que tingui drets, David? Deixa trampa de sempre. N'estic tip d'aquest catalanisme en castellà que no va enlloc. Merda, se m'ha desenfocat la càmera. Merda. Com enfoco això ara? Me cago en la puta. Hòstia, quin moment més raro, Ara. Hi ha un moment d'aquesta cançó que ja ni me la sé. Hi ha la primera frase i la segona sí, però la resta ja no.
Molt bé. Aquí. Lo que mola és l'univers pop. Mireu que fieres aquests. Va, jefe. Per damunt dels nostres cors aixequem una senyera. Per damunt dels nostres cors aixequem una senyera. Per damunt dels nostres cors, la senyera, aixequem-la. Això és flow, tio. Això és flow. Aquí, bueno, faríem amb la gralla, no? Com els obrim pas, no? Una consigna de... Una consigna de... Aime, Guillem Agulló, i Oblindi, perdó. 1, 2, 3, pi, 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 pi. Totes les d'obrim pas comencen igual. Perdona, però jo no hi estic d'acord. Doncs què hi fas aquí amb nosaltres? Hauries d'estar amb els de Destino. No discutiu, home. Som 4 gats mal comptats i encara discutim. I espera't, Frederic, i espera't. I espera't, Frederic. Benvinguts a Twitter Catalunya, de cop i volta. Molt l'escrit de la Balia Artigener. Aquesta escena és literalment Twitter Catalunya. Presó. Sí, senyor. M'agrada molt l'escrit de la Balia Artigener. Sí, llàstima que el llegirà tan poca gent. Potser si traguéssim la revista en castellà, el govern ens permetria legalitzar-la i llavors... Però què dius, ara? És la mateixa trampa de sempre. N'estic tip d'aquest catalanisme en castellà que no va enlloc. Perdona, però jo no hi estic d'acord. Doncs què hi fas aquí amb nosaltres? Hauries d'estar amb els de Destino. No discutiu, home. És Twitter. Som 4 gats mal comptats i encara discutim. És Twitter. Tordo, falta moltíssim, Tordo, falta moltíssim. Avui acabem tardíssim. Surto a veure el què. Ves en compte, que no sospitin. Què podrien sospitar? Soc l'amo de la casa i surto a fer un tom, és ben natural. Ni aquí no ens deixaran tranquils. Val més que les amaguem. Sí, encara tindrem un disgust. Si entren, com justificarem que estiguem reunits? Més que 4 ja és associació il·legal. I ara, espera't, més de 4 és grup bombolla, tio. Senyors, algú s'ha cansat de cuinar i l'ha llançat per la finestra. Ja està, és tot el que volíem saber de la paella. De cop i volta s'acaba l'escena com un sketch dels Monty Python, Algú tira una paella i ja està. Com podem justificar aquest soroll? No, saps què? Que algú tiri una paella. Podria ser un pollastre, tio. Recordeu el pollastre? Aquell pollastre que defenestraven? Hauríem de fer alguna cosa per la Consol, pobreta. Ja no toca quarts ni hores. Mira que llançar la paella des del terrat. La Consol. La Consol ha tirat la paella. Vale, ja l'està perdent del tot. De vegades està la mar de bé i tot d'una se li en va al cap. Bueno. Que no m'escoltes. No veus que no? Tu, mare. M'hi pots comptar, si sembla que parli amb la paret. Deia que la Consol perd el cap i que hem de fer alguna cosa. No té cap parent? No, està ben sola, pobreta. De debò que està tan fumuda? Jo la veig ben eixerida. Sí, a tu tot t'està bé. Em vaig a dormir. Bona nit. Bona nit. Bona nit, mare. Quina obra. M'ha entusiasmat. L'hauries de llegir, Ramon. No m'agrada llegir teatre. Veure'l sí, però llegir-lo... A mi sí. Deu ser perquè... S'ha posat fi, S'ha posat hipster, el Ramon, de cop i volta. A mi el teatre... Abans de la guerra feia teatre d'aficionats a l'Ateneu del barri. Quan llegeixo una obra és com si l'estigués veient. Veig els actors, els decorats.
M'imagino interpretant la protagonista. A tu el que et passa és que tens Molt bo aquesta línia de diàleg, Aquesta línia de diàleg ens l'hem cregut tots moltíssim. molta fantasia. Val més que te n'oblidis i que l'amaguis ben amarat. Això, Ramon, tu, tot normal, que ningú et tregui el teu puto cotxe. D'un home més fort Què i fa? més generós que els altres. What? Era valent, sense petulància. Menyspreava la mort i posava el seu coratge al servei dels meus, de la justícia. Què dius, ara? Ara diu Lluc 27:14. De cop i volta està recitant la Bíblia, saps? És una vergonya que no puguem llegir el que volem. Van perdre la guerra i ara ens fan ballar el so que toquen. Fins quan? Vés a saber. Oh, Ramon lo sabe. Mamà. I mentrestant, què hem de fer? Esperar plegats de braços? Els he deixat la rebotiga perquè vagin a fer les reunions. I què? Amb això ja et quedes tranquil? Vaig anar a la guerra. Em vaig passar molts mesos tancat en un camp de concentració lluitant entre la vida i la mort. Ara està fent com aquell que diu jo vaig anar a buscar el meu QR de Tsunami Democràtic. Jo vaig anar a buscar el meu QR de Tsunami Democràtic. I jo vaig anar a portar el meu tractor. Què més em demanen? Què més em demanen ara, Què més em demanen? No et sembla que ja vaig fer prou? Fa molts anys que es va acabar la guerra, Ramon. Tu no ets així. Tu ets generós. I abans tenies ganes de canviar les coses. Bé que vas tancar quan hi va haver la vaga de tramvies. Doncs ara el que vull és viure tranquil. I per això no baixes a la rebotiga. No vull discutir. Callant no s'arregla res. És que no hem d'arreglar res. M'ha costat molt engegar la botiga. Ara tot ens va bé. Fins i tot ens hem pogut comprar un cotxe nou. Vota PSOE. Què més vols? Que lluitis per allò que creus. Que no et quedis tancat a casa sense fer res. Que vagis a baix amb ells. No em diguis el que he de fer. Ves i tu si en tens tantes ganes. La tercera via, Ramon, la tercera via. Què passa? Que s'està tornant... Per què t'estàs convertint, Ramon? En socialista, Dolors. S'està convertint en socialista. El Paco va començar a treballar a casa. A mi em semblava un bon home. Però no hem pogut veure com el deixen entrar. Jo volia veure molt fort com deixaven entrar el Paco a casa i no l'hem pogut veure. Putes el·lipsis... Ja mirat, aquí. Ja mira, se m'ha caigut, se m'ha defenestrat alguna cosa. Com entra el Paco a cases? Potser ho tenen en el llibre aquest. Mira, la Consol li ensenya la cotorra i el Paco entra corrents. Ja està, ja ho sabem. I li estava profundament agraïda per haver salvat la Núria. La mare, però, no el podia sofrir. Es veia d'una hora lluny que no li agradava tenir-lo a casa i va ordenar a la Carmeta que no li traiés l'ull del damunt. Yo no las he tastado mai, pero dicen que las olivas de Jaén son muy gustosas. Aquí también tenemos. Las preparo yo misma. Es claro que no son iguales. ¿Las quiere tastar? Pero quiere decir que no habría de parar un poco. Y yo le preparo un bon pan tomàquet para que se rehaga. ¿Qué me dice, Paco? Perdone, señora Carmeta, pero sería mejor que me hablara en catalán, casi la entiendo mejor. Ay, sí. Sabían que acabaría así. Sería mejor que me hablara en catalán, que así la entiendo mejor. Molt bé, molt bé. Quina escena. Quina escena més... Mira. Un bon pan tomàquet para que se rehaga. ¿Qué me dice, Paco? Perdone, señora Carmeta, pero sería mejor que me hablara en catalán, que así la entiendo mejor. Ay, sí, el favor... Integració. Ja està. A la penya que us parla en castellà, el que heu de fer és parlar-li un castellà de puta merda, ¿vale? De puta merda, perquè així diguin sería mejor que usted me hablase en catalán, que así lo entiendo mejor. Segur que dirien això també, per altra banda. Què em fa? Perquè em faig uns embolics amb el castellà que no me'n surto. Li deia si volia esmorzar una mica. És que ha arribat que no para. I no es treballa bé si no s'omple el dipòsit. ¿Esmorzar? Menjar. Ah, no. Gracias. Ya he desayunado antes de venir. Com vulgui, però si té gana... El català tampoc, no. No necessita res, només m'ho ha de dir. Sóc a la cuina.
Què fa? Però què guarda? Què guardava? Però si ja saben que està aquí treballant, no? Caram, sí que estàs content avui. Mira, Armínia. Mal s'espanta? Va, home, va, que faràs ploure. Què, que no t'agrada com refilo? Si tothom ho diu que tinc veu de tenor. De tenor enrogallat, deu ser. Vinga, noia, què més vols? Tomàquets, una lliura. I un paraigua ben gros per si de cas. Ei, no em toqueu el vora viu perquè us faré fora, Doncs només ho has de dir. Però si ja esteu fora. Quins fums, la Dolors. A ningú li agrada sentir la veritat. Ui, li han posat maquillatge de que està més gran, Està més gran en Sebastià, mira. Ben gros per si de cas. Ei, no em toqueu el vora viu perquè us faré fora. Mira, doncs dic que està gran. Caram. Ara és l'avi d'en Peyu. A ningú li agrada sentir la veritat. I tant. I tu, val més que et cuidis de casa teu. Va, vés per feina, que tots tenim pressa. Hauries de vigilar el Ramon. Què t'empatolles, ara? Mira, a mi els vespres m'agrada... Li ha quedat molt clar el gest acusatori amb el llapis, l'ha fet 3 vegades. Ha de prendre la fresca. Hi ha molt de moviment a la rebotiga. Ui, ja estem, el xivato. Snitch. Puta snitchy, tio. No! Però com ha passat això? Però què ha passat? Per què ens ho perdem tot, tio? Per què ens ho perdem tot? Vaya snitchy, el Sebastià, i només perquè li han dit que cantava malament. Vaya puta rata, tio. Com està el Martí? Malament. L'han dut a l'hospital. La versió oficial és que es volia escapar i ha caigut per la finestra. Malparits. Què? Feia temps que li tenien jurada per la finestra. Malparits. Que s'ha mort? Una F pel Martí. Anem a recordar el seu moment de glòria. Sara, és la mateixa trampa de sempre. N'estic tip d'aquest catalanisme en castellà que no va enlloc. Com està el Martí? I ara està muerto. Malament. L'han dut a l'hospital. La versió oficial és que es volia escapar i ha caigut per la finestra. Ah, no, vale. I per això l'han dut a l'hospital. Pensava que l'havien tirat per la finestra de l'hospital. No, si tard o d'hora, això havia de passar. Perdó. I ara què cony fem amb aquestes revistes? Sense el Martí no les podem distribuir. Una F per la F, sisplau. Una F per la F. Amagar-les en un lloc segur. Ara arribes. He sabut això del llibre. Ara. Em sap greu. Sí, són uns fills de puta. Vols seure, Ramon? Sí. Dèiem que fins que no es tranquil·litzi l'ambient hauríem d'amagar les revistes. El que hauríeu de fer és tirar un puto còctel molotov al colmado i el Sebastià ja veuries com espavila. Que al final és un merda, si ho sabem. Les podem deixar aquí. És un magatzem. Hi ha moltes caixes i amagatalls. I a més no cal traginar-les. En Comas té raó. És el lloc ideal. Estàs segur? Sí, és el millor lloc. Què és això? Mori! Franco assassí! Franco cabró! Mori! Anem cap a casa. No, vull que es mori! Que es mori! Baixa, Consol. Vull que aquest malparit es mori! Que es podreixi sota terra! Santa, mira que se la senten. I ja és mort, Consol. El Franco ja és mort. Què? Calla, que venint d'aquesta sèrie potser sí, Potser s'ha mort entre l'escena anterior i aquesta. Potser han passat 20 anys. Esclar, dona. Esclar. Ara és Goodbye Lenin. Sí. Goodbye Lenin, temps de silenci. Buenos días, Carmeta. Hola, Paco. El desvarieig de la consola amoïnava tothom.
I mentre buscàvem una solució, la Carmeta se'n va fer càrrec i es va ocupar de la porteria. Mentrestant, el Paco feia la seva feina amb discreció. Estava tot fet una puta merda. El pis estava fet una puta porqueria, tio. Busqueu-me una base, una instrumental o algun tema de death metal o de metal molt fort que cridin, que no tingui drets o que sigui així molt residual i que no ens el pilli el copyright, que vull provar una cosa. Hi ha moltes portes a aquesta casa, hi ha moltes portes. Va, doncs inadaptats, inadaptats mateix, correcte. Ojo, ojo, Paco. Locutorio. Buenos días, señorita. Póngame una conferencia con la Higuera de Arjona. Hostia. Provincia de Jaén. Ah, sí, Higuera de Jaén, molt bé. Número 15. Manuela, soy Paco, el de la Avelina. ¿Está mi mujer ahí? Dile que se ponga. Avelina, ¿cómo está la nena? ¿Mejor? ¿Ya no tiene fiebre? Me alegro. Para tomar por culo. Sí, trabajando en la obra. Sí, estoy ahorrando. ¿Qué dice? ¿El reloj? Sí, mujer, ya me he comprado el reloj. ¿Cuándo? Pues pronto, muy pronto, no sea impaciente. Paco. Avelina, ahora tengo que colgar. Paco. ¿Pero qué hace? ¿Quién le ha dado permiso para entrar aquí? Yo, señora, lo siento, pero es que mi niña... Así es como responde a la generosidad de esta casa. Perdone, señora, yo no quería molestar. Al final un poco ladroneras, Paco. Paco. Por favor. No volia aquesta cançó. Busqueu-me una altra cançó. No, aquesta cançó no la vull. Pero es que mi niña tenía mucha fiebre y quería saber cómo estaba. Lo siento. Nadie entra en este despacho desde que faltó mi marido. Hostia, Paco. Lo siento, señora, yo no sabía... Qué horror. Por eso estaba mal la puerta, claro. Yo no he cogido nada, señora, se lo juro. No juren falso. A los ladrones se les ve de lejos. Yo solo he llamado por teléfono. Ai, calli, no digui més mentides. A qui vol enganyar? Un lladre, això és el que és. Le digo que no he cogido nada. Cregui'l, senyora. I tu què saps? El Paco és un bon home. Sí, pots comptar. Un bon home. Un mort de gana i un lladre, això és el que és. No, señora. Yo no soy ningún ladrón. Coja sus cosas y váyase ahora mismo. El rellotge el tenies a la mà, eh? No l'has agafat. No l'ha agafat. Hem de ser justos, no l'ha agafat. Y ya puede dar gracias de que no le denuncie. Hòstia puta, tio. Putos pijos, tio. Que no en fa un gra massa. Si l'haguessis vigilat com et vaig dir, això no hauria passat. Com està la Consol? Pues turuleta, Victoria. Com vols que estigui? La verdadera revolución ha llegado para todos. En Movistar revolucionamos fusión, porque ahora... Vale, això ja m'agrada més. Més tranquil·la. La Dolors la cuida. Les monges han dit que vindran tan aviat com puguin. No, si al final ho has aconseguit... Anem a donar-li una mica de canya, això. Joder, anem a donar-li una mica de canya, això, que m'estic consumint. Va. No? Crideu.
Merda, m'he passat. Gurtzen ari diren jainkoetarekin ork ez gaituelako inolaz salbatuko ulertezin zaien Més, això ens ho maneja, el copyright baneau. Perdó, ja està. No, si al final ho has aconseguit. No volies aquest home i no has parat fins a fer-lo fora. Estàs contenta, oi? Mira, deixa-ho estar, Llorenç. No tinc ganes de discutir. Doncs jo sí. I vull saber per què ho has fet. Si ja t'ho he dit. Va entrar al despatx del teu pare. I què? Doncs que ningú no ha entrat en aquest despatx. Des que el teu pare ens va deixar i aquest home... El despatx... No ens va deixar, Victòria, no ens va deixar. Li vas fotre un xute de bazuco al teu marit que es va quedar en plan consol i es va matar ell. No, això no s'ha parlat prou encara, Un santuari, no pas un despatx. Vols dir que no em fas un gra massa? El Paco feia la seva feina. Mira, tu ets massa bo i te'n refies de tothom. I tu només veus el que et convé. El Paco no t'agradava i l'has engegat. Aquest home... Què? És un lladre que no veus. Ha robat? Ha robat o no? Ha robat o no? Sí, però Què ha robat? Coses del despatx. Quines coses? I jo què sé? En què quedem? Ha robat o no? Mira, ho hauria fet si jo no hagués entrat a temps. I tu l'has acusat d'haver robat, oi? Això, tots contra meu, com si la lladra fos jo. Mare, no dramatitzis. Respon a la Isabel. L'has acusat... Mare, no dramatitzis, Ha trigat 11 capítols a dir-li. Acusat de lladre? Sí. Bebiendo no vas a solucionar nada, Paco. No tengo ni dinero ni trabajo. Y encima me acusan de ladrón. ¿Y ahora qué le digo yo a mi Avelina? Ya te saldrá algo. Problema, eso es lo único que me ha salido hasta ahora. Al mal tiempo, buena cara, decimos aquí. No, diem aquí només, Mingo. Això de que ara el tio estigui en plan borratxo, no sé si tampoc sí. És que l'estereotip, bueno, l'estereotip, no sé, Dios. ¿Sabe qué dicen en mi pueblo? Que te vaya a tomar por culo, muchacho. Que aquí ya están los perros con longaniza. Y yo me vine con esa ilusión. Pero en cuanto el sevillano me dejó en la estación, ya echaba en falta los míos. Y con gusto me hubiera vuelto al pueblo. Barcelona me pareció triste y gris. No n'hi ha per tant. Sí, és el que és. Jo la trobo ben maga. És clar que no he estat a cap altra ciutat. ¿Sabes qué te digo? Que me vuelvo al pueblo. Però no dius que no tens diners per pagar el mes de la pensió? Amb què pagaràs el bitllet? Ya me saldrá algo. En què quedem? Cagondena, no me hagas ballar la barretina. Cony, Paco, si parles... Oh, la integració ha funcionat, la immersió lingüística de la Carmeta, heu vist? Ja ha dit una frase en català. I què ha portat? Mira la immersió. Pagaràs el bitllet? Ya me saldrá algo. Mira la immersió que bé que va. Ja ho té, aquest, Cagondena, no me hagas ballar la barretina. Cony, Paco, si parles català i tot. Aquest és de súmate, ja, aquest. Hòstia! Avelina. No entiendo nada, Paco. En el moment de... No em facis ballar la barretina, tio. Li ha dit. ¿Por qué decías que todo iba bien? Quina edat representa que té el Manrique? Yo
ti cómo se te ocurre venir sin avisarme? Pero si yo te dije que venía. Y yo que te esperara. ¿Esperar qué? La familia tiene que estar junta. Mira, ahora mismito nos vamos a la pensión esa donde tú estás. Comemos calentito, dormimos toda la noche y mañana hablamos de lo que hacemos, ¿vale? Antonio, Rosy, anda a recoger todo, que nos vamos. No podemos. No podemos. ¿Por qué no podemos? Le debo un mes a la patrona. Paco, por los clavos de Cristo, no me digas que no tienes dinero. Pensaba pagarle con lo que me diesen en la casa donde trabajaba. Dios mío, ¿y qué hacemos ahora? Hemos dejado la casa del pueblo. ¿Qué hacemos? Anuncio. ¿Qué hacemos? 888. Haz que tu hijo apueste. Y así seguro que ganas dinero para pagar la pensión y comer caliente. Avelina. ¿Qué hacemos? Minuts publicitaris, disculpeu. Apuesta. Posa la niña a apostar. Hòstia, feu algo. Buenas noches. No muy buenas, Carmeta, no. Creo que la señora Consol os puede acoger en su casa. Però ja ens apanyarem. Antonio, niña. El català, el cull, el poble andalús. I li obre les portes de casa seva. Després d'haver-li fet la pitxa a un liu perquè les famílies són putament disfuncionals. El poble català acull a la família andalusa que passa gana. Me cago en Déu. Nada más poner la cabeza en la almohada, se ha quedado dormida como un angelito. ¿Te ayudo? Com està la Consol? La mar de bé. Ha sopat força i ara dorm. Pobra Consol. Crideu a la Victòria que li foti un xute d'algú a la Consol. Agafa els llençols de l'armari del meu quarto i fes el llit que hi ha al costat del teu. Jo sí, home. Jo no en sé de fer llits. Doncs ja és hora que n'aprenguis. Ja hi vaig jo. Jaume, anem. Vine, Antonio. La literatura, Ja s'han fet amics per la literatura. I el Ramon, com que les coses li van molt bé, té plegatins i té coses. Ay, Virgen Santa, ¿tú lo entiendes? No te preocupes. En unos días te acostumbras. No sé. Sí, en unos días te acostumbras. En unos días te acostumbras, tío. Ay, perdó. Para mí que eso del catalán no lo aprendo yo nunca. Mira que si no llega a ser por ustedes, dormimos en la calle. ¿Y este diciendo que tú ibas también? D'aquí unos días dius fem ballar la A mí que se barretina. gasta todo el dinero en el reloj. ¿El reloj? Cuando me llamaste a casa de la Manuela, me dijiste que te habías comprado un reloj. ¿O eso también es mentira? No, claro que no. Entonces, ¿dónde estás que no lo he visto? ¿O es que lo has perdido? Yo... Es este. Ojo. Paco me lo dejó ayer. Jesús, qué bonito. Mira que eres. Primero te compras el reloj y luego te quedas sin trabajo. Anda, toma. Crec que és possiblement la mentida també més... Tampoc tenia tanta importància el rellotge, haver-li dit, no, mira, Avelina, me pillaste ahí, no tenia un reloj, vull dir, ara ja la mentida s'ha fet molt gran en un moment. Yo necesito hacer unos arreglillos en la tienda. ¿Podrás venir mañana? Pues claro. ¿Quiere que la ayude? Sort que li havia donat un rellotge i no un anillo vibrador, perquè el Ramon se'l treu i li diu, toma, me lo ha dejado un rato, pero toma. ¿Carmeta? Gag sobre el pa amb tomàquet? Pero no sé cómo se lo voy a pagar. No te preocupes, no me debes nada. ¿Nada? ¿Pero por qué? Por haber salvado a la niña, a la Núria. És que... Ara el Ramon ens cau bé, Al final...
Me voy para adentro a llevar esto. Y tú anda, recoge la cama. No, no dormirà amb el mono, Tordo, s'ha despertat ja. Ramón! No, no le llames. Quería verte a ti. Però podeu... És a dir, hi ha una cosa que no estic entenent. Poden deixar aquest home en pau? Poden deixar aquest home en pau? És a dir, li arruïnaran la vida, aquest senyor. Aquest tio ha vingut d'aquí a currar. Aquest tio anava a la seva puta bola i aquí unes familietes li estan arruïnant la vida a aquest puto senyor. L'han deixat dormir a un puesto, però li estan fent ballar el cap. Què polles li demanen al Llorenç ara? El Llorenç no porta res de bo. És pájaro de mal agüero, el Llorenç. No li facis ni puto cas, tio. Li estaran fent ballar la barretina tot el rato. Hòstia puta, pobre home, tío. Yo no sé lo que le ha contado su señora madre, pero yo le juro por mi muerto que no cogí nada de nada. Ya lo sé. Entonces no me va a denunciar. No, vengo a hacerte otro regalo. Y ahora le regala, no sé, ¿qué le puedes regalar? No sé, una vaginoplastia. ¿Te imaginas? Digo, no, pero ahora se te están haciendo estas cosas. Claro que no. Quería pagarte el trabajo que has hecho en casa y pedirte disculpas por las acusaciones de mi madre. No, si ella es natural, no me conoce de nada. Y enseguida se asustan. Bueno, pues... Tio, en un mateix capítol li ha donat 2 cops pasta, li ha donat feina, l'altre li ha donat un rellotge. Que ja ho entenem, que els del Mau s'han portat bé amb aquesta família, però potser és com que estem insistint molt, no? Vull dir, hi ha un punt que em sento una mica violentat al final, de dir, no haguéssim fet res si aquestes famílies de burgesos no els... Tio, tranquils una mica, tranquils. Joder, el Paco, tio, el Paco estava tranquil·líssim cavant la seva puta sanja, allà tranquil, salvant a la nena, i l'heu ficat en un ball de bastons, me cago en la puta. Asunto zanjado. Y ahora, Paco, ¿qué piensas hacer? ¿Quieres ser tu propio jefe, Paco? Pues no sé, la verdad. Ramón me ha dado un trabajillo para salir del paso. Y luego ya veremos. Pero si no sale nada, así que tengamos lo suficiente, nos volvemos para el pueblo. ¿Y si encontraras trabajo? Mes. Mire usted, yo prefiero no hacerme ilusiones. Bastantes palos me han dado ya. ¿Y si yo te dijera que tienes trabajo en el Atures del Mau? Però què és això? És el Got Talent, tio. Ha posat cara de Got Talent. Mira quina cara de Got Talent té el Llorenç de ja sé que le voy a dar que sí. ¿Y si yo te dijera que tienes trabajo en el Atures del Mau? No hi vagis. ¿Está hablando en serio? Absolutamente. No hi vagis. Necesito algunos obreros. Pero yo no he trabajado nunca en una fábrica. Por eso no te preocupes. Aprenderás en un par de... Por eso no te preocupes, yo tampoco. Aquí ningú té ni puta idea de res. Semanas, si tú quieres, claro. ¿Cuándo empiezo? Pues cuando tú quieras. Mañana. Hoy me he comprometido a trabajar para el señor Come. De acuerdo. Pues hasta mañana. Viviremos en casa unos primos hasta que encontremos algo para nosotros. Ai. I el Ramon ni s'aixeca a ajudar-lo ni res, Buah, és que és tot molt... I el Llorenç per què s'ha esperat tot el capítol a dir-li que tenia una puta fàbrica? Si sap que sa mare és una racista de merda, per què no li ha dit d'anar a la fàbrica d'entrada? Per què li ha fet arreglar abans unes portes de casa seva com per tenir aquesta relació d'amo i... Ah, tio, no m'agrada com està explicat això, no m'agrada com està explicat. Ramón, gracias a Dios que al final se arregla todo. Mira, ¿Cuándo empiezas? Fumant. Así que termine esto tuyo, me voy para allá. Tú trabajaste en esa fábrica, ¿verdad? Sí, pero fue hace tiempo, antes de la guerra. Hay buena gente. Estarás bien allí. Y Llorenç es un buen patrón.
Su padre también lo fue. ¿El del despacho clausurado? Ese mismo. Un hombre excelente. Y que se casó con una mujer que no me puede ni ver. Todos tenemos nuestra cruz. Pues vaya cruz más pesada que se llevó el hombre. Será mejor que no te oiga. No, Dios, yo muo. En cuanto la vea, muo como un muerto en su caja. No sea que la señora me busque más lío. Te pongo unos cuantos mahones de eso y así no te sale mal la humedad. Buena idea. Què passa? Davant la botiga hi ha un parell d'homes que no m'agraden gens. Ja fa estona que ronden. Vols dir que són... No ho sé. Val més que ho amaguem millor. On les tens? Aquí. Au, fica-les dintre. Ja està, alta seguretat. Alta seguretat. Clar, fiqueu-les darrere de la paret de maons, no? Potser val la pena. No sé què està tapiant el Paco. No tinc ni puta idea de què està tapiant. Han ficat a la consol allà dintre. Ara s'escolta allà dintre. Per damunt dels nostres, Catalunya triomfant. Des de dintre de la paret. Està la consol a l'altra banda de la paret, tio. Són aquell parell, que seuen al bar del bingo. Potser ha estat una falsa alarma. O potser no. Sí, tenen tota la cara de falsa alarma, aquests dos. Val més no refiar-se de ningú. No et sembla que ja haurien entrat si volguessin res? Ai, Consol. Ai, Consol. Què passa? Constantí, fill. Oh, no, i no. Sabia que tornaria. No és el Constantí, no, aquest estava a l'altra banda, aquest. No era el Constantí. Se l'emporten amb les monjites. Has vingut a buscar-me per anar amb el cotxe, oi? Sí. Mira quina cara de fàstic, què fa el fill de puta. Mira quina cara de fàstic que li fa la Consol al fill de puta. És que no té escrúpols, Tampoc té cigala, però escrúpols no en té. Amb el cotxe, oi? Sí. Què és aquest ganyota? Escarós. Joaquim Escarós. Veus com ha vingut? Sí, és clar. Au, anem. El meu Constantí és tot un senyor. I ara em porta a viure amb La càmera en moviment de cada capítol, Viuràs en un lloc molt bonic, amb un jardí molt gran, ple d'arbres i flors. Em vindràs a veure, oi, Carmeta? Esclar, dona. Digues que no, Consol, digues que no. Li diuen el mateix a tots els avis. I viuràs en un lloc amb gent de la teva edat i amb un jardí i tal, i estan allà enxufats a un cubicle a la Verneda que fot cagar. Consol... No li dona temps a morir-se, o sí? Bueno, queden 5 minuts. En 5 minuts es pot morir aquesta senyora, Guardem les Fs, guardem les Fs. ¿Qué desean? Policía. ¿Ramón Gómez? Sí, soy yo. Usted era un buen amigo de Martí, el librero. ¿Quién? No se esfuerza en mentir, estamos bien informados. En esta tienda se han hecho reuniones clandestinas. No, señor. Supongo que sabe que puede ir a la cárcel por ello. Vamos a dar una ojeada a ver qué encontramos. Porque algo esconderá, ¿no? Què dius, Dirulla? Que s'han endut la consola amb el cotxe del Ramon? Efectivament! Efectivament és el cotxe del Ramon. No, és el cotxe del Ramon. El Paco haurà posat la caixa darrere la paret. El Paco, ha sigut el Paco. Ara obriran l'armari i el Paco dirà: Señor Come, lo he puesto yo ahí.
¿Para qué se cree que bajaba yo a ponerle unos tochos aquí? Para poder meterle eso detrás después. ¿Y ahí detrás qué hay? El almacén. Un andaluz, señor. Venga, para adentro. ¿Me das la llave o prefieres que lo abra de una patada? Paco, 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 que mi Paco. Però si està fresc, això, està fresc, que t'ho foten a terra, que t'ho foten a terra. Caramba, caramba, mira qué tenemos aquí. Te crees muy listo, ¿verdad? Venga, trabaja. Venga, pavila, coño. Ah, pues no, pues el Paco s'ho ha endut a casa seva. Més feina pel Paco. Aquí no hay nada. Va, vinga. La paret aquesta de totxos tenia una finalitat dramàtica. No sabem per què hi ha una paret de totxos darrere d'una porta que no amagava res. No ho sabem, no ho sabem. És un tema... Sí, David, és un tema d'humitats. Mira, mira, mira. Hòstia. Hòstia. I aquesta música de cabaret, ara? Bueno, nois. D'on no n'hi ha no en raja, i avui jo he fet bonament el que he pogut, però hem tingut l'episodi que hem tingut... No sé què dir-vos. Lolo. Cantem una mica. Què vols que posi, Opengeek? Què tens per mi? Vaya subnormal. Vale. Sí. Sí. Hola, Harry. Harry, ¿qué? Pero sería... Van 7 niños, Paco, van 7 niños. Van 7 niños, camino de Sevilla, Paco. Camino de Sevilla, Paco. Camino de Sevilla, Paco. Van 7 niños. Van 7 niños, con uno de los 7, Paco. Con uno de los 7, Paco. Con uno de los 7, Paco, van un cariño. Moment. Que son ladrones. No. Y roban como nadie, Paco. Y Joder. roban como nadie, Paco. Y roban como nadie, Paco. Los corazones.
ya vienen por el llano los migueletes. Los migueletes ya vienen por el llano, ven acá primo y siéntate aquí. Ya vienen por el llano los migueletes. El Paco es los migueletes viniendo por el llano. Los migueletes. Bueno, nois. Molt bé tot. Molt bé tot. Moltes gràcies a tots. Una setmana més per estar aquí. Anem a posar la nostra playlist de música per despedir-nos, vale? La nostra coseta chill, la nostra coseta, la nostra coseta lo-fi, la nostra coseta per anar a dormir, fem els porrets, beguem aigua, una infusió, Lofi Japan, i al sobre. La setmana que ve, més. Esperem que la setmana que ve el capítol tingui una mica més de xitxa. Estem fent el que podem. Són 11 capítols ja, tots junts, vale? Així que... Me despido. Bona nit a tothom. L'últim que tanqui la porta, ja sabeu. Ciao.